Llegir enunciat i diferenciar dues paraules importants. Nombre i xifra. Molt bé, s'han recordat. Molt bé. Així després vam fer-ho no amb molt bons resultats, perquè ho fèiem desordenat. No fèiem bé la majoria de vegades. Després ho vam fer amb ordre, començant per els nombres més petits, el 0, el 1. Ens vam sortir millor, perquè al fer-ho en ordre sortien els nombres, però no tots eren bons. Alguns no podíem posar perquè si hi ha un que pinta bé, seguíem, però si el següent no fèiem molt gran i al final vam Molt bé. A veure, nois, fuigireu? Us han sortit els mateixos nombres? no. No?